Nosaltres el que plantegem és un projecte que es diu Viatjant i Llegint i que té com a eix fonamental organitzar en diversos pobles del País Valencià, com hem començat sobretot a les nostres comarques de l'Alcoià i el Comtat, però també estem fent-ho en altres, per a donar a conèixer el nostre patrimoni. Penseu que així a Castalla vosaltres disposeu d'un parell de rutes literàries que coneixereu i que el Centre Cultural Castellut de tant en tant organitza. Teniu la ruta, diguem-ne, urbana, no?, que recorre Castalla, vinculada al barri antic i que passa per la Casa Natal del Rivalor i per altres escenaris d'algunes novel·les que Valor va escriure i estan més o menys ambientades al cicle de Cassana o al cicle de Castalla. I també teniu la ruta del Mas de Planisses, que anima fonamentalment Vicent Brotons i consisteix en un altre aspecte de l'obra valoriana, que és el paisatge. Nosaltres, pel nostre compte, també organitzem periòdicament altres set rutes literàries, algunes de conte a contes i altres no, i algunes vinculades també a la figura d'Henri Valor. De fet, pensem que seria molt interessant per adaptar el contingut, el programa d'activitats o el calendari d'activitats que podria tindre una casa museu, amb independència que estigui feta o que estigui en procés, que Castalla acollirà com a mínim dues activitats. De les moltes que podrien plantejar-se, pensem que dues haurien d'acollir-se anualment. Una seria, crec que, aquestes jornades. La jornada que inaugurem avui, una jornada dedicada a Henri Valor, hauria de fer-se tots els anys i ser un punt, no?, per a plantejar tant estudis com el que ha fet molt bé Josep Daniel Climent sobre l'obra periodística d'Henri Valor, editat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que hem tingut representada així per Verònica Cantó, com qualsevol altre estudi, qualsevol altra publicació sobre Henri Valor, que un dia a l'any, doncs Castalla acull unes jornades com ara aquestes. I després també pensem que també seria molt important que Castalla també acollirà alguna cosa per a recordar amb caràcter més divulgatiu el paper d'Henri Valor en un tema que pensem que pot aprofitar per aproximar-lo al poble encara més, com és les rondalles. I així ho plantegem, aquest projecte de Viatjant i Llegint o de recuperació del nostre patrimoni rondallístic per les rondalles. Bé, les activitats que organitzem nosaltres des de la coordinadora relacionades amb Henri Valor són, per exemple, una trobada de contacontes que des de fa 3 anys estem fent a Penàguila. Sabeu que Penàguila és un poble que també està molt vinculat amb Henri Valor, perquè allí la família Valor tenia una casa, Henri Valor hi sojornava i passava certes temporades i va replegar algunes de les seves rondalles. Doncs des de fa 3 anys nosaltres organitzem una trobada de contacontes, que ara després us posaré alguna foto sobre l'última, on acudissin professionals, rondallaires, com Carles Cano, Llorenç Jiménez, amb Modena Francesc, enguany va vindre també Dani Miquel, i fem un recorregut pel poble, amb diverses parades, i en cadascuna anem contant històries, històries de valor o històries del nostre patrimoni en general. L'última edició que farem, precisament el cap de setmana passat, vam comptar amb la participació de 12 contacontes, i vingueren més de 300 persones, entre ells molts xiquets. Pensem que és una activitat que pot aprofitar per aplegar gent que habitualment no aniria a un acte cultural, però que a aquesta classe d'actes sí que apareix. I que això seria exportable a qualsevol altre poble, Castalla o qualsevol dels altres pobles o entitats que col·laboren també en l'organització d'aquesta jornada. Bé, també és curiós perquè Henri Valor, al voltant del tema de la Casa Museu, de fonamentar la seva figura, pensem que és un autor ideal per a divulgar-lo, no?, per mitjà d'iniciatives, perquè ell té la vessant, diguem-ne, més acadèmica, no?, dels estudis gramaticals, té la vessant més divulgativa de temes d'articles sobre el llenguatge, sobre el valencià, però després té una altra vessant que és molt amable, sobretot jo pensant des del punt de vista didàctic o de les escoles, que és el tema de les rondalles. I pensem que a partir d'ahir podrien fer-se moltes coses. Totes les rutes literàries de contacontes que estem desenvolupant des de la Coordinadora per la València i Escola Valenciana les teniu a la vostra disposició
en una secció que van crear a propòsit al diari La Veu del País Valencià, un diari online, que es diu Viatjant i Llegint. Si entreu, ahí podeu veure els diferents articles, tot, i tant els seus díptics corresponents, les fotos i fins i tot molts enllaços. També tenim uns reporters de referència que estan així precisament, Diane Televisió, que són els que ens filmen les rutes, que també estan disponibles al nostre canal de YouTube. I això pot ser un ús, li podeu donar un ús didàctic o també a les escoles molt, molt interessant. Bé, i ara ja centrant-nos en el cas d'Enric Valor, quines serien les activitats o les rutes literàries que nosaltres proposem? Doncs mireu, a Castalla ja hem comentat que en teniu dos, que estan en actiu i que seria bo que anàrem fent-se, periòdicament. La ruta urbana, no? La que transcorre per la que organitzeu des del Centre Cultural Castellut i algunes altres entitats del vostre poble, que és una ruta doncs, vinculada fonamentalment al nucli urbà, no? I a les novel·les que té valor del cicle de Cassana. Teniu la ruta del Mas de Planisses, no? Que està aprofitat doncs, per a recordar la importància del paisatge en valor. No? Però després hi ha altres rutes que pensem que serien necessàries crear i que nosaltres tenim en el projecte crear-les. Per exemple, una ruta de valor a Alacant. Nosaltres, Daniel ho ha explicat també en la seva intervenció, Enric Valor va viure a Alacant durant uns quants anys i durant aquests anys va desenvolupar a Alacant un gran activisme cultural, tant des de la redacció del Tio Cuc com també des de l'associació, una associació valencianista que hi va contribuir a fundar. Aquella època, els anys 30, 33, 34, que Valor viu a Alacant, va ser una època on el valencianisme va tindre una certa vigència a Alacant. No? I allí doncs, es podria parlar en aquesta ruta de coses com el paper del Tio Cuc, no? Esta revista satírica que arribava a editar fins a 20.000 exemplars per setmana, que això avui en dia no sé si ho fa alguna revista actual, i a més a una ciutat com Alacant, que en aquell moment no estava castellanitzada, cosa que després sí que ho va estar, per tant és un referent. També és l'època de l'alcalde Lluís Carbonell, la seva llibreria, l'alcalde que sabeu que va batejar una de les places més boniques d'Alacant amb el nom de Plaça de Catalunya i que després amb el franquisme li van canviar el nom. Quin nom li van posar després? Lusast. Ah, molt bé, Los Luceros, saps que sonava ja més poètic. Plaza Los Luceros. Bé, la Plaza Los Luceros va ser al seu moment la Plaça de Catalunya. I bé, a partir d'ahir podríem fer-se moltes coses per recordar la presència de Valor a Alacant. I tindria una ruta a un valor literari però també un valor cívic, no? D'activisme cívic. Bé, una altra ruta que nosaltres ja tenim muntada i que està consolidada seria la de Penàguila, que està, doncs, ja va fent-se i viu pel seu compte, més centrada en les rondalles, en el paper d'Enric Valor i en la recopilació de rondalles i en el paper dels contacontes. Una altra ruta que anem a muntar i que volem tindre engestida abans de l'estiu, en col·laboració amb una altra entitat amiga, que és la Coordinadora pel Valencià de la Vall d'Albaida, és una ruta que transcorrerà a Agullent. Sabeu que Agullent és un poble on Valor també va estar molt vinculat perquè tenia un familiar que tenia una casa allí i una vegada que Valor ja vivia a València passava també algunes temporades, alguns períodes a Agullent. Doncs allí, en col·laboració amb algun escriptor de la zona i amb altres persones, també volem muntar una ruta que es consolide, que sigui a tots els anys, per a recordar la seva presència. Però bé, Valor té un punt molt especial i és que, amb independència de què Valor hagi estat en un poble o hagi estat vinculat o no, la seva obra permet fer activitats en qualsevol dels territoris que a mi m'agrada anomenar-los un poc l'espai Enric Valor. L'espai Enric Valor serien les nostres comarques, però també totes les comarques del sud, des de les comarques centrals cap avall. I així sí que podrien fer-se moltíssimes activitats que aprofitarien per a unir els nostres territoris encara més. I fins i tot, si som optimistes, podríem plantejar una ruta en una ciutat com Elda, on també va viure Enric Valor, que potser a la gent d'Elda li interessaria saber que ahir va viure un dels escriptors en valencià més importants. No sé si ho sabran actualment, la gent no, sí que ho saben, però sí, ho han de saber, però nosaltres ho recordaríem encara més. Doncs bé,
Quins serien els objectius de tot això que estic plantejant-vos? Bé, els objectius serien establir un calendari d'activitats en col·laboració amb totes les entitats que periòdicament anarem organitzant coses. Penseu que així entraríem en joc ajuntaments, la Universitat d'Alacant, que també és una de les entitats col·laboradores en aquestes jornades, no? Tot la resta d'entitats, però també és evident que ha de col·laborar la conselleria. Crec que hem d'aprofitar que ara tenim uns governs que són més sensibles que els anteriors al tema de la llengua, al tema del valencià, per animar-los a fer coses. A mi em consta que des de la direcció de promoció lingüística, no sé si té este nom exactament, però bé, des de la Direcció General de Promoció Lingüística doncs estan preparant-se paquets per ajudes per fomentar iniciatives culturals, iniciatives relacionades amb la llengua. Seran iniciatives a les quals podran adoptar els ajuntaments, pel seu compte, les universitats, però també les entitats. Penso que seria una bona idea aprofitar una jornada per a coordinar-nos i presentar doncs, un paquet d'iniciatives que aprofitaren, en aquest cas que ens ocupa, per a recordar en el temps i periòdicament la figura d'Enric Valor. I, per tant, des de la Coordinadora per Valencià i també des de l'Escola Valenciana, que és l'entitat major de la qual formem part, nosaltres estaríem encantats de col·laborar, tant amb el Centre Cultural Castellut, com amb els amics del Teix d'Ibi, com amb el Tempir d'Els, que també s'interessa molt per aquestes jornades, com amb tota la resta d'entitats que les heu fetes possibles. Bé, jo estic fent temps fins que arriben els membres de la taula redona, però han arribat ja? O... Jo, és que com, jo no veig res, perquè em peguen els focus i estic a fosques, però... Aixes mans que vol dir que sí? Això què és, Borja? O... Tu eres Borja? Ah. Bé, bé. Molt bé, molt bé. Bé, doncs jo per la meva banda, digues. Què? Ah, sí, una altra ruta literària també seria la pujada d'Alt de Guisó. Sí, bueno, sí, però un acte molt, molt emotiu que des de que organitzeu també vosaltres, el Centre Cultural Castellut, i al qual jo puc dir que he assistit fent el sacrifici d'alçar-me a les 5 de la matinada, jo he assistit, i molts dels que esteu així també. Bé, doncs jo per la meva part doncs donaré novament les gràcies per haver assistit i ara ja anirem preparant la pròxima ponència. Moltes gràcies.